Bon dia a tothom. El meu nom és Litza Suero i elles són les meves companyes Laia Macero i Maria Pallés. Som alumnes de l'Escola FOA Formació de la UAB i avui us presentem Memòries de l'Aigua, que és un projecte que neix de la col·laboració interdisciplinar entre l'arxivística i el turisme. El que veureu avui és una proposta estratègica per a la Vall de la Riera del Carme a l'Anoia, desenvolupada per donar resposta als reptes territorials reals des de la universitat. Com veureu a la pantalla, hem estructurat la sessió seguint el recorregut natural del projecte, des de la base metodològica fins a les solucions concretes de Via Verda i de l'arxiu digital. Entrem, doncs, directament en el context. Aquest projecte es basa en la metodologia d'aprenentatge-servei, o APS. Per nosaltres ha estat la clau per sortir de l'aula i vincular les competències acadèmiques amb un servei a la comunitat directa. Hem treballat sota la demanda de l'Oficina Tècnica del Pla Estratègic de la Vall de la Riera de Carme i aquest vincle garanteix que el coneixement generat a la facultat tingui un entorn social immediat, ajudant a resoldre problemàtiques com la degradació del patrimoni industrial i la manca de recursos tècnics que en municipis petits per gestionar el seu propi llegat, garantint així que el món acadèmic i el món rural caminin de la mà. Llavors ens situem en un eix vertebrador històric que té com a nuclis principals Carme, Orpí i Santa Maria de Miralles. Aquesta riera és el motor que va permetre el desenvolupament d'una indústria paperera i farinera, però avui aquest passat industrial està vulnerable perquè hi ha estructures en desús, sovint en mal estat, i una memòria oral que s'apaga. Llavors, davant d'aquest moment crític, si no documentem els testimonis de les generacions darreres que van treballar en aquests molins, perdrem la clau per entendre la identitat d'aquesta vall. Llavors, és a partir d'aquesta fragilitat del patrimoni dispers que parteix la nostra motivació per actuar. I ara la meva companya Maria us explicarà com ho hem abordat. Bé, gràcies. Doncs d'entrada, abans d'entrar a la proposta tècnica, ens agradaria fer-vos una pregunta a tots, ja que sou aquí. Quants de vosaltres, com a professionals dels arxius i del turisme, heu sentit alguna vegada que el patrimoni que custodieu es queda tancat entre parets i que no arriba prou a la vostra societat? És una pregunta directa, M'agradaria veure les mans. Vale. Així són forces. Precisament aquest sentiment és el que va motivar el nostre enfocament. Ens vam preguntar com pot el turisme ajudar l'arxiu i el museu a sortir al carrer. La resposta que vam trobar és gestionar el contingut des de la font primària, però utilitzant la mobilitat com a vehicle de difusió. D'aquesta manera unim els actius físics, que és la riera, els molins i temes de ruïnes, amb els actius digitals, el relat i la veu, per crear una dinamització cultural viva que doni una nova utilitat a la informació històrica. En el TFM, la proposta central és la creació d'un arxiu comunitari digital. Apliquem conceptes com la ciència ciutadana, per tant, el veí no és un espectador, sinó un proveïdor de contingut que porta fotografies familiars, records, fins ara estaven dispersos. Llavors, hem identificat 20 molins estratègics i per cadascun s'ha fet una descripció arxivística normalitzada que garanteix la preservació, però es fa accessible mitjançant codis QR a la ruta.
Imagineu-vos caminant per la riera. Llavors escanejaríeu un codi i a l'instant l'arxiu us regala d'alguna manera una entrevista d'una persona que va treballar allà en l'espai fa 50 anys. D'aquesta manera, l'arxiu no només guarda el passat, sinó que es converteix en un pont emocional entre generacions. Transformem l'arxiu en una eina d'interpretació del territori en temps real, democratitzant l'accés a la història i traient-la a l'espai públic. També tenint en compte el que deia la Maria, des del turisme volem convertir aquest valor documental en una experiència sostenible sota el model del turisme slow, perquè no volem massificació, volem un visitant conscient amb el medi ambient, que busqui proximitat i cultura i que tingui un impacte positiu en l'economia local. Per definir aquesta estratègia, vam realitzar un treball de camp intens, entre el qual també vam organitzar un focus group per escoltar les veus dels diferents agents del territori, a partir de la qual vam poder escoltar la necessitat real del territori i com el turisme pot donar resposta a aquestes necessitats. Tot això ens ha permès validar que la població local vol un branding territorial basat en l'aigua i el paper. L'objectiu és generar noves oportunitats que ajudin a fixar els joves al territori, evitant l'èxode rural i reivindicant la rellevància històrica de l'ofici paperer a la zona. Com veieu aquí, l'element físic és la Via Verda de la Vall de la Riera de Carme, un itinerari d'uns 27 quilòmetres que transcorre per la vall i connecta amb els punts claus de la comarca. S'ha dissenyat aprofitant camins existents per minimitzar l'impacte ambiental i fomentar una mobilitat activa i supramunicipal. Aquesta via es podria dir que és com la sala museu. La col·laboració amb l'arxiu és la que el fa única. No només és un camí per fer esport, sinó un recorregut narratiu on el paisatge s'explica a si mateix. En definitiva, volem millorar la qualitat de vida dels residents i crear un producte turístic de qualitat, respectuós i totalment arrelat a la història local. Bé, per concloure, Memòries de l'Aigua demostra que les disciplines que han parlat entre elles, l'arxiu comunitari porta la veracitat i el contingut emocional i el turisme slow aporta la infraestructura i la visibilitat social. Llavors, junts, combatim l'oblit del passat industrial amb una proposta moderna, tecnològica i sobretot humana que garanteix que la memòria de l'aigua segueixi fluint. Bé, moltes gràcies per la vostra atenció. Si teniu qualsevol dubte.